És un d'aquests projectes de ciutat que al final aquests nens són el futur de Manlleu. Animar que això no pari. Avui estem aquí fent la festa de l'esport al pati de Puigsegut, que és com per fer una festa final del projecte que vam iniciar al novembre. Realment estem supercontents que en aquest pati, com podeu veure, hi hagi uns 300 nens i nenes. L'objectiu de la jornada d'avui és reunir tots els joves de Manlleu perquè es relacionin i s'ho passin bé. Tota aquesta joventut d'aquí serà el futur de la nostra societat i és molt important fer aquestes accions perquè al final el seu futur pugui millorar. M'ho passo bé amb els altres nens, ens divertim molt, som bons companys. Poder fer això, que tot funcioni com està funcionant, és una passada.